Només dues paraules per donar-vos la benvinguda a aquest acte d'inauguració del curs 2016-2017 de la Universitat Pompeu Fabra. Benvinguts a tots. Cost-benefit analysis, marketable permit schemes, and proper attention to grandfather and federalism issues are necessary components of a rational regulatory policy. They are very important, and regulatory systems often make the wrong choices. Procedirem al lliurament dels premis del Consell Social de la Universitat Pompeu Fabra, a la qualitat de la docència, la transferència de coneixement, a la iniciativa i la innovació en l'administració de serveis i el concurs de projectes de responsabilitat social universitària. Ja els convido des de ja mateix a portar tot aquest coneixement i saber que com a universitat disposen ara i disposaran en el futur. Desitjo molts èxits a tota la comunitat universitària en aquesta nova etapa acadèmica. El nostre país necessita les seves universitats i la seva recerca perquè és el nucli sobre el que volem bastir la revolució del coneixement. No cal obsedir-se amb això dels rànquings, però demostren any rere any una posició molt consolidada de la Universitat Pompeu Fabra entre les millors universitats del món. Jo us proposo el següent. Comencem a pensar veritablement, dic, la Universitat Pompeu Fabra com una universitat del món. Som un grup ple de qualitats personals i professionals i som generosos a l'hora de posar-les al servei d'una bona idea perquè la Universitat Pompeu Fabra esdevingui allò que és.